avui és un dia històric, suposo que ho sabeu tots i totes. Avui heu vençut el feixisme. Avui tornem a sentir als carrers de Sant Celoni el no passaran. El no passaran i no han passat. I aquest no passat ha sigut gràcies a totes i a tots vosaltres. Sense l'autoorganització de tot el poble de Sant Celoni no s'hauria aconseguit. Estem davant d'una revolta popular. Senyors i senyores, vosaltres, tots aquells i aquelles que heu estat als col·legis, els companys i companyes de les Illes Velles, els companys i companyes de Sant Ponç, els companys i companyes del Pallarola, de la Vall-lloria, de l'Ateneu, del Puigdollers, de Sacsala. Moltes gràcies. I les Borrelles, perdó. Passareu als llibres d'història de Sant Celoni. Avui heu escrit una pàgina en lletres ben grans per Sant Celoni i per Catalunya. Moltíssimes gràcies des del fons del cor. Només un afegitó. Aconseguir arribar a un 58% de participació en un referèndum amb tots els pals a les rodes que ens han posat, infinits, un darrere l'altre, no té nom. És espectacular. I això s'ha fet gràcies a tots vosaltres. Hi ha hagut corredisses, hi ha hagut autoorganitzacions, però és que hem vist gent de totes les generacions treballant amb un objectiu comú. Això sí, hi ha un què. Hi ha hagut 800 persones a qui els hi han trencat la cara per defensar un acte tan simple com posar un vot a dins d'una urna, d'aplicar la democràcia. Qui es pot entendre aquesta acció violenta per part de policia contra civils pacífics en una societat democràtica? Ningú ho entén. Això no és només un problema del PP espanyol, sinó del seu soci de govern en l'estat espanyol durant els últims anys. Jo faria un aplaudiment per totes aquestes 800 persones que han rebut de valent. Podríem haver sigut qualsevol de nosaltres, que aquest fet també és a destacar. A Sant Celoni no hi ha hagut ningú que hagi pres mal amb totes les accions que hem fet i hem aturat a uns convois de 20 camions de Guàrdia Civil, furgonetes, etc. Moltes gràcies a tot el poble de Sant Celoni.